2:15 en punt del matí, hora que està previst que comenci el ple d'investidura de Quim Torra. Comencen a sonar els timbres, per aquí precisament arriba l'expresident Artur Mas. Bon dia, bona hora. Sentiu els timbres de fons, suposo, i ara el que us ensenyaré és un detall que destaca, que quedi l'atenció avui. Allà al fons veieu que hi ha una porta que està mig oberta, que hi ha un finestral a dalt, i hi ha com una llum que des d'aquí, degut al color de la paret, és com més carbassós. Bé, doncs aquest és el despatx del president de la Generalitat aquí en el Parlament. Tots aquests mesos ha estat tancat i aquesta llum ha estat apagada, que era senyal que no hi havia el president. Avui, a primera hora, s'ha encès el llum, que indica que ja avui tornarà a haver president, i el que s'espera és que un cop hagi estat investit Quim Torra, el president Quim Torra passi per aquí i entri al despatx, al seu despatx oficial, que serà una manera, d'alguna manera, de prendre possessió del despatx del Parlament. Pel que fa a la resta, doncs dir-vos que ha passat l'expresident Montilla, entre altres autoritats, expresidents del Parlament, i que aquí, doncs, l'expectació habitual, i ja, doncs, a punt de... Si ara anem cap allà, suposo que veurem, igual potser veiem passar a Quim Torra, perquè hi ha molta expectació, efectivament, el veurem passar. Aquí està, com sempre, acompanyat del Sartadi, Eduard Pujol i Albert Batet, que s'adrecen aquí cap a l'hemicicle, que és aquí a l'esquerra, ara veureu que giraran, i entren ja a l'hemicicle, comença el ple, i d'aquí es calcula aproximadament cap a 2:15, sembla ser, podria acabar el ple i tindríem nou president de la Generalitat.